Comencem aquesta tercera sessió, coordinada per la secció de Filosofia i Ciències Socials. He de dir que no ha estat fàcil triar els temes per aquesta sessió, perquè és evident que els efectes socials de la pandèmia han estat molt amplis i han afectat molts aspectes de la vida, de la societat i de les persones. Per tant, també puc dir, i això ens ha ajudat una mica a fer la tria, que la secció de Filosofia i Ciències Socials, durant l'hivern passat, entre els mesos de desembre, gener i febrer, ja va fer un cicle propi sobre els efectes de la pandèmia i, per tant, ja hi ha uns textos i fins i tot unes gravacions a les quals, de les quals podreu tenir coneixement i podreu accedir. De fet, vàrem fer un cicle en el qual es va parlar de les limitacions de drets que generava la pandèmia amb Enoc Albertí, Mercè Barceló, membres de la secció, en Josep Maria Vilajosana, catedràtic de la Pompeu Fabra, i amb Andrés Boix, de la professor titular de la Universitat de València. També vàrem fer sengles sessions sobre l'afectació de la pandèmia en la gent gran i en els joves. En el cas de la gent gran, doncs, amb Dolors Comas d'Argemí, de la Universitat Rovira i Virgili, i en el cas dels joves amb Carles Feixa, de la Universitat Pompeu Fabra. També van fer una sessió sobre les atencions i les afectacions al personal sanitari a càrrec d'Antoni Calvo, de la Fundació Galatea, i vam tenir també una sessió amb Albert Esteve, director del Centre d'Estudis Demogràfics. Precisament, en la sessió anterior, en Guillem López Casas Noves ha fet una referència a una qüestió que és a partir del nombre de morts que s'han produït, que ja estan anant cap als 100.000 en el cas d'Espanya, una referència a l'interès en saber els anys de vida que s'han perdut de manera no prevista amb la pandèmia. I en aquesta sessió d'Albert Esteve del Centre d'Estudis Demogràfics es va fer una primera aproximació a aquesta qüestió. Val? De manera que esperem poder portar els textos actualitzats d'aquest primer cicle de la nostra secció a la publicació que es faci per part de l'Institut dels Treballs d'aquests dies. He de dir que algunes d'aquestes sessions estan consultables a YouTube. Dic algunes perquè ens vam adonar tard que es podia fer això. I com que estem aprenent moltes coses últimament, doncs les dues primeres no estan a YouTube, però les tres següents sí. I també voldria recomanar, ja a YouTube, hi ha la gravació d'un petit cicle organitzat per la Societat Catalana de Filosofia, val? Es diu Mirades filosòfiques sobre la pandèmia, i per tant crec que amb aquesta informació completa una mica la mirada des del punt de vista de la nostra secció. Bé, tenim cinc ponents que aniré presentant successivament. Un d'ells parlarà a través d'un vídeo, que és en Salvador Cardús, que finalment li ha coincidit l'horari d'aquestes jornades amb les seves classes a la Universitat Autònoma i participa a través d'un vídeo, tot i que és possible que més tard s'hi pugui incorporar. En primer lloc, intervé la Josepa Cucó, membre de la secció i vicepresident de la secció, que parlarà dels efectes de la pandèmia sobre la societat i les persones. Endavant, gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Bueno, la primera cosa és com han fet també algunes persones del panel anterior, és agrair l'oportunitat de compartir dintre del marc de l'Institut aquestes mirades i enfocaments distints sobre la pandèmia. Jo per ara m'he connectat a totes les sessions i trobo que bueno, ens aporten quantitat de coses interessants. Començaré dient que l'any 2020 serà recordat, i jo crec que no solament el 2020, serà recordat per els brutals i inesperats impactes provocats per la Covid en la vida de la població mundial i per la incertesa que ha sembrat sobre el futur de la humanitat i els seus hiperconnectats sistemes socials, econòmics i culturals.
Gairebé dels inicis, la filosofia i les ciències socials han abordat les nombrosíssimes qüestions suscitades per la crisi del Covid i han obert les seues plataformes, les seues revistes i les seues webs a una producció gairebé bulímica sobre dits materials. El que la investigació sobre l'anomenada nova normalitat sobre les pràctiques, situacions, col·lectius i contextes específics ens ha mostrat és, en primer lloc, el refermar velles certeses. Per un costat, la recerca posa de manifest una vegada més les greus conseqüències d'un sistema mundial basat en la lògica del mercat i la concentració del poder en el qual la desigualtat és el principal motor reproductiu. Pel que fa a la cultura, entesa d'una manera restrictiva, és a dir, com un conjunt de valors, de creències i de normes, la investigació ha mostrat de bell nou el seu potencial explicatiu envers fenòmens tan diversos com els que estan relacionats amb la crisi pandèmica. Així, hem vist com els valors i les normes predominats en un determinat context es revelen com uns elements susceptibles de condicionar tant les preferències i les actuacions de les autoritats públiques davant de la pandèmia com les respostes de la ciutadania front a qüestions tan diverses com el seguiment de les normes de confinament, d'higiene i de distància física interpersonal. Per altra banda, la investigació també ha esvaït, curiosament, velles seguretats i entre elles el que ha fet la pandèmia és esquinçar els discursos ocultadors del neoliberalisme. Perquè en contra del que aquest darrer proclama, el benestar individual, la salut i la mateixa vida depenen indubtablement del benestar de la societat, una qüestió que sembla estar reforçant també, paradoxalment, un paper de l'Estat que abans es pensava anava diluint-se. Ara, per el contrari, hem vist que el paper de l'Estat s'ha anat reforçant en diversos àmbits i sectors. També s'havia dit que tots som igual davant de la crisi, de la pandèmia, o millor dit, tots som igual front al virus. I no és cert. El virus no discrimina, però la classe social i el gènere sí. Per una banda, viure en la pobresa implica una major exposició al Covid i a l'impacte de la crisi. Infants, joves, persones d'origen estranger i minories ètniques són alguns dels sectors més afectats que enfronten la pandèmia en unes condicions generalment bastant pitjors que la de la resta de la població comuna. A més, la pandèmia ha obert una nova bretxa de gènere que s'evidencia com a mínim en tres vessants. Un major risc de contagi en les dones per la seva posició més vulnerable com a professionals majoritaris del sector sanitari i també com a cuidadores remunerades o no en l'àmbit domèstic. Una major càrrega i estrès laboral per haver de combinar el teletreball amb la cura d'altres persones del seu entorn i, finalment, una intensificació de la violència de gènere durant el període del confinament. Diré que sobre aquestes i altres qüestions, els membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials han pensat, han investigat i han escrit, oferint les seues reflexions expertes i investigant sobre els diversos aspectes d'aquest formidable desafiament que suposa el Covid. Com ha dit fa un moment el Jaume, el nostre president, des de la mateixa secció i dintre del cicle anomenat Els efectes de la pandèmia, perspectives multidisciplinars i de la mà de reconegudes expertes i experts s'han debatut alguns dels reptes i dels impactes que planteja. No diré noms, però sí algunes de les conclusions a les quals
o idees que s'han barallat. Des de la vessant jurídica s'ha abordat com afecta la pandèmia als drets de les persones, des del dret de reunió i les mesures de limitació de drets fins al dret a la intimitat i les aplicacions de rastreig. Per la seva banda, la demografia mostra el significatiu impacte de la crisi sanitària sobre alguns fenòmens poblacionals bàsics. Evidentment, es preveu un augment, hi ha hagut un augment de la mortalitat, però i es preveu que aquest augment de la mortalitat ens faci perdre un any d'esperança de vida. Però mortalitat i pèrdua d'esperança de vida també es preveuen que siguin uns efectes temporals. Tanmateix, el descens de la fecunditat que ja portem des de fa algunes dècades es considera que serà el fenomen demogràfic més afectat pel Covid-19. Per altra banda, la cura de les persones grans i dependents, així com la salut mental i benestar i el benestar dels professionals, són altres dos temes que s'han tractat en el nostre cicle. D'un costat, la pandèmia ha evidenciat la necessitat dels treballs de cura i la manca actual de recursos suficients per garantir-los. La pandèmia també ha afectat a les persones cuidadores i les maneres de cuidar. I finalment, la pandèmia en aquest sentit ha ficat sobre el tauler la necessitat d'un replantejament dels valors com a societat. Per altra banda, la crisi del Covid ha assenyalat que també en temps de pandèmia per als professionals de la salut cuidar-se no és una opció, és un imperatiu ètic i deontològic, perquè la salut d'altres depèn de la seva. El cicle es va tancar amb els joves com a protagonistes, un dels col·lectius més impactats per el coronavirus, encara que la malaltia no els afecte tant. Perquè la pandèmia es pot passar factura des d'un punt de vista social, via un increment de la precarització laboral, via la desprotecció social o via un increment de la desigualtat entre els joves. També la crisi pandèmica planteja la necessitat d'una aliança entre generacions, on la gent jove aportaria cures, innovació, digitalització i internacionalització i rebria, a canvi, més protecció social i una transformació del mercat laboral cap a ocupacions de més qualitat. En resum, i estic acabant, la crisi del Covid reforça desigualtats i vulnerabilitats en els sistemes socials, polítics i econòmics. La recerca corrobora l'adequació dels diagnòstics socials preexistents i mostra l'urgència d'enfrontar-los. Com a idea ambiciosa de futur, es proposa l'exigència d'un replantejament dels valors com a societat, la qual cosa implica, entre molts altres aspectes, quatre coses. Trencar el cercle viciós entre pobresa i vulnerabilitat, reomplir les bretxes de gènere i avançar decididament en matèries d'igualtat, posar en la cura i els seus treballs en el centre de l'interès i de la preocupació social i ves canviar finalment el pes i el prestigi social de les generacions, establint alhora una aliança intergeneracional. I fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josepa. A continuació, intervé Albert Carreras sobre els efectes econòmics de la pandèmia. Moltes gràcies. Espero que em sentiu bé. Jo m'he de disculpar perquè m'ha fallat els elements per fer la presentació com esperava i hauré de fer, bàsicament, una lectura el més educada possible. Quan es va declarar l'estat d'alarma, a mitjans de març del 2020, no s'esperava una pandèmia llarga. Es discutia sobre quin seria l'impacte econòmic i sobre si aquest seria en forma de V baixa amb una recuperació ràpida i tornant a la normalitat anterior.
Aquesta esperança es va anar esvaint i va deixar pas a una expectativa de recuperació més lenta, però de recuperació completa. Aquesta era la imatge i la convicció que hi havia en completar-se la desescalada a mitjans de juny de 2020, 3 mesos després de la declaració de l'estat d'alarma. El panorama va canviar quan es va descobrir que la pandèmia rebrotava amb força a mitjans de juliol i que els governs dels principals països emissors de turistes cap a Catalunya, el País Valencià i les Illes recomanaven, fins i tot prohibien, als seus ciutadans de viatjar inicialment a Catalunya, però ràpidament van estendre la recomanació o l'ordre a totes les comunitats autònomes de l'estat espanyol. Es va passar d'una expectativa de retorn ràpid a la normalitat a una de retorn lent i més complex. Es va parlar de si s'hi podria retornar mai o de si el retorn només podria ser durant un temps indefinit a un nivell d'activitat inferior a l'anterior de la pandèmia, allò que es va dir en forma de reocupada. La successió de rebrots que hi ha hagut durant la tardor i l'hivern ha anat alimentant aquest pessimisme. Els diversos esforços de desescalada de les mesures de confinament o de reducció de la interacció social han obert el pas, quan s'han retirat, explosions de sociabilitat o d'interacció que han implicat nous passos enrere, generant molta frustració en els sectors més sensibles: comerç, turisme, restauració, lleure. Havent passat una mica més d'un any, es pot certificar que l'any 2020 ha estat, a escala de l'estat espanyol, per al que disposem de dades, la principal caiguda d'activitat econòmica en temps de pau des de 1868. I la principal des de l'esclat de la guerra als anys 1936 i 1937. Un desastre complet. La caiguda del PIB ha estat estimada en un 11%, la més alta de l'àrea euro i de les més altes del món. De les principals economies del món, les que segueixen manualment The Economist, des que s'han fet públiques les estimacions del darrer trimestre del 2020, porta sent la que presenta pitjors resultats per als darrers 4 trimestres, superant negativament Argentina, Filipines, Regne Unit, Grècia, Colòmbia, Perú i Xile, que estaven pitjor que Espanya en les estimacions fetes en el trimestre anterior. Les dades anuals del 2020 per a Catalunya, un cop s'han pogut revisar les aportacions de cada comunitat autònoma, són de menys 11,5%, mentre que les espanyoles han pujat almenys a un menys 10,8%. En qualsevol cas, uns 5 punts pitjors que les de la Unió Europea i 8 punts pitjors que les dels Estats Units. La contribució sectorial és la inversa a l'habitual. Les administracions públiques, l'educació, la sanitat i els serveis socials pugen un 3%. El sector agrari baixa un 2,6%. El sector industrial baixa el 9%. El sector serveis l'11,7% i el de la construcció el 15,4%. Dintre dels serveis, que són de molt el gruix del PIB actualment, el comerç, transport i hostaleria cauen un 25,2%, la principal caiguda d'un gran subsector econòmic. En general, el turisme internacional s'ha ensorrat completament. A diferència del que va passar en ocasió de la crisi de l'euro iniciada el 2010, que va generar polítiques comunitàries d'extrema austeritat que van intensificar la depressió econòmica i la solvència dels estats més afectats per la desconfiança sobre l'estat de les seves pròpies finances públiques, la reacció de la Comissió Europea, del Banc Central Europeu i dels diversos estats, començant pels més grans, ha estat completament diferent. S'ha suspès l'aplicació del Pacte d'Estabilitat i Creixement amb les obligacions que hauria comportat d'activar mesures de reducció del dèficit públic. Hi ha hagut concordància en el diagnòstic de la crisi com un xoc completament extern a l'economia i contra el que s'havia de respondre solidàriament. El Banc Central Europeu, mitjançant la compra de deute públic, ha estat actiu en la provisió de crèdit que, excepcionalment, pogués arribar a les administracions públiques. La Comissió Europea ha endegat ràpidament mesures de suport d'emergència. De fet, tots els estats ho han fet, tot i que encara es discuteix sobre la intensitat de l'esforç de cada un dels grans estats europeus. En qualsevol cas, el conjunt de les administracions públiques espanyoles han acumulat un dèficit i una necessitat d'endeutament de l'11% del PIB. Correspon gairebé exactament amb la caiguda del PIB i podria fer pensar que la compensava. No és el cas, atès que aquestes mateixes administracions públiques no venien d'un equilibri pressupostari l'any 2019, sinó que encara arrossegaven un dèficit significatiu proper al 3% del PIB. De fet, la por del govern central a superar els límits de dèficit que han estat tan difícils d'assolir ha frenat més temps del compte el repartiment de recursos entre els sectors més afectats. Dintre de l'estat espanyol no hi ha hagut cap intent de culpabilitzar cap administració per les despeses extraordinàries a les que ha hagut de fer front.
El govern central ha donat suport a totes les comunitats autònomes i ha tingut en compte la magnitud i proporció dels embats de la pandèmia. Ja es veurà quines seran les implicacions a mig termini d'aquesta decisió, com alguns analistes ja han alertat. En el seu conjunt, tot l'Estat i també les comunitats autònomes de Catalunya, el País Valencià i les Illes han rebut suport. Catalunya ha estat de les comunitats autònomes més afectades, com li ha passat a Madrid i al País Basc. La major densitat ha passat factura, sens dubte. Les taxes de mortalitat extraordinària han estat comparativament altes en termes mundials, europeus i hispànics. S'han pogut resistir gràcies a un enorme esforç d'un sistema hospitalari i sanitari que ha treballat a ple rendiment i amb enormes sacrificis i riscos de tot el seu personal. Caldrà avaluar quanta responsabilitat dels mals resultats deriva de l'impacte de les retallades de la crisi anterior. Quanta de la manca de previsió dels anys immediatament anteriors a l'esclat de la pandèmia. Quanta del possible mal disseny de la reacció estatal contra la pandèmia. I quanta de la possible pobra reacció ciutadana. Tot ho haurem de considerar. La lluita contra la pandèmia ha tingut una component fortament hospitalària, on les unitats de cures intensives han estat les protagonistes. Ha estat una lluita cara contra una pandèmia molt més agressiva del que hom es pensava. Si la comparem amb l'episodi històric més comparable, que és la grip de 1918, aquesta va generar al conjunt de l'Estat i a Catalunya una sobremortalitat unes 5 vegades superior. I la proporció de població que va poder ser atesa a hospitals va ser petita. I la que va poder confinar-se va ser molt menor encara, atès que eren pocs els que podien permetre's no anar a treballar. El gruix de l'afectació va ser sobre la població adulta jove. El pic d'afectació estava entre els de 25 a 29 anys d'edat, els que tenien una taxa d'ocupació més alta, parlem de fa un segle. I més a les regions, l'impacte va ser més gran a les regions més pobres i més fredes, i l'impacte va ser menor a les mediterrànies, en general més pròsperes i més càlides. S'ha entrat en l'any 2021 amb l'esperança de la vacunació, que justament va començar a primers de gener. L'obtenció de vacunes eficaces i fiables ha estat un gran èxit de la ciència i del desenvolupament farmacèutic. Però, malgrat els esforços mancomunats per part de la Unió Europea, la realitat és que hi ha hagut molts problemes d'abastiment i la capacitat de vacunació s'ha vist significativament disminuïda per la disponibilitat de vacunes. Tanmateix, com tots els especialistes subratllen, la vacunació massiva és la principal esperança de recuperació de l'activitat. Pel que portem de 2021 i per les perspectives d'immunització col·lectiva, no hi ha cap garantia que l'activitat es normalitzi abans d'acabar l'any. Hi ha l'esperança de progressiva normalització, que s'hauria de produir a mesura que la concurrència de diverses vacunes permeti al llarg de la primavera anar aixecant les mesures de reducció d'activitat per evitar contagis. Ho estem vivint justament ara, en el mes de maig. Tanmateix, encara ningú no s'atreveix a assegurar què passarà a l'estiu i si la temporada turística, tan important a Catalunya, el País Valencià i les Illes, funcionarà amb normalitat o a mig gas, que sembla el més probable i que és el que espanta més gent. Sembla previsible que l'activitat vagi reprenent, però que només es normalitzi l'any 2022, que ens queda molt lluny. Fins i tot són nombroses les previsions que indiquen que els nivells del 2019 no es recuperaran fins al 2023. Crec que actualment tothom firmaria per una tardor del 2021 que anés transitant ja cap a la completa normalitat gràcies a nivells de vacunació prou generalitzats com per assolir la desitjada immunització col·lectiva. Però atès que les incerteses d'aquest trajecte són moltes, cal assignar una probabilitat intermèdia a aquest escenari. Un cop establert que és probable, però no segur, que l'impacte de la pandèmia comenci a superar-se el darrer trimestre del 2021, quines són les perspectives econòmiques per als anys vinents? En primer lloc, cal deixar-ho, crec, ben clar. No hi haurà retorn a la normalitat. La pandèmia haurà alterat permanentment l'economia del nostre país. Haurà arruïnat moltíssimes empreses. La represa de l'activitat, un cop es vagin aixecant els ERTOs, que ha estat una bona innovació per lluitar contra l'aturada temporal de l'activitat, es faran nivells d'atur més alts dels que ja acostumem a tenir. Les maneres de treballar hauran canviat completament. Les preferències dels ciutadans i consumidors poden haver variat de forma permanent, aquí i arreu, pensem en la compra online. No sabem si l'especialització turística de les nostres terres podrà tornar a ser el que havia estat, però tampoc sabem si hi haurà alternatives. Ens podríem abocar a una nova devaluació salarial. El grandíssim endeutament públic podria començar a pesar sobre la provisió de serveis públics. No està clar que sortim més competitius.
el panorama no és tranquil·litzador. Dissortadament, tampoc ho és a escala europea. En el moment crucial de la vacunació massiva, la Unió Europea s'ha trobat amb importants decepcions de contractació i d'influència política i econòmica. Certament, cada país de la Unió Europea ha pogut tastar nous consensos interiors, però en molts casos, com a l'Estat espanyol, sembla que ningú no n'ha sortit satisfet. Com de la crisi del deute sobirà, no n'hem sortit ni millors ni enfortits. On són les oportunitats? La primera i principal són les ganes de reprendre tota activitat. Les estimacions de creixement tendeixen a suggerir que quan més dura hagi estat la caiguda, més vigorosa serà la represa, compensant en 2 o 3 anys els desajustos de la trajectòria seguida. Però hi ha oportunitats més permanents. La productivitat ha crescut molt en tots aquells sectors d'activitat on el teletreball ha estat una bona solució. La reorganització del temps i la reordenació dels recursos ha ofert moltes noves oportunitats. L'exigència expressada per la Comissió Europea a través dels fons Next Generation EU podria funcionar bé perquè apunta a reforçar el moviment cap a la universalització de la digitalització i cap a la generalització de les polítiques de sostenibilitat mediambiental, que poden esdevenir un motiu d'excel·lència europea i de millor qualitat de vida. La sacsejada a patir de tots els nivells ha intensificat i encara ho farà més la sensibilitat per concentrar-se en fer allò que val la pena, sigui, el que això pugui significar. En tot cas, la llarga introspecció dels confinaments segur que pot donar nova energia i noves ganes de viure i de desplegar nous projectes. Alguns estudis, com un molt recent d'Arenas i altres, entre els quals en Jordi Muñoz, estan descobrint que la ciutadania, tal com intuïen els polítics, almenys a Catalunya, prioritza la salut. Diuen ells que el doble que l'economia, i l'economia el doble que les llibertats. I tothom és molt menys impacient del que sembla, o sigui, els impacients finalment són pocs. Aprofundir en la comprensió dels nostres trets psicològics individuals i col·lectius pot ser indispensable per dissenyar futurs engrescadors i sostenibles. Com a cloenda, previsions, alertes i recomanacions. Els recursos públics deixaran de ser il·limitats tan bon punt es recuperi l'economia. Aleshores començarà l'esforç per pagar la factura de la lluita contra la pandèmia. Pot ser dolorós. Quan abans ens posem en moviment, millor, perquè la factura només es pagarà sense gaire dolor si és gràcies a més i millor creixement econòmic. L'atur i la devaluació salarial són les principals amenaces. Cal qualificar-se, tots, més i millor. Si els països de parla catalana compartien el tarannà emprenedor, en el futur ho hauran de fer encara més. Hi ha grans blocs de despesa pública i privada. Hem de ser més conscients de quins ens importen més i prioritzar-los. Vist des de la meva perspectiva, modestament, col·lectivament ens importa massa poc la despesa educativa. Crec que és una mancança que tenim. I una fracció excessiva de la joventut acaba la seva escolarització obligatòria amb nivells de formació bàsics baixos comparats amb els dels seus potencials competidors. Caldria corregir això. Ens hi juguem al futur. Moltes gràcies i ho deixo aquí. Moltes gràcies, Albert. Donem pas ara a la intervenció d'en Salvador Cardús, que el Servei d'Audiovisuals ens posarà el vídeo. Bona tarda. El primer que he de fer és demanar disculpes pel fet de no poder ser present en aquest debat. Tinc classe fins tard i són els últims dies de classe i, per tant, em convé complir amb el meu deure professional. Però, dit això, exposaré les 4 idees que havia preparat per aquesta sessió d'avui. Parlar dels efectes sociopolítics de la pandèmia començar una mica la casa per la teulada, perquè és obvi que encara els efectes no han acabat, que la pandèmia encara és viva i que, per tant, tant en el terreny català com en la resta del món, voler fer anticipar quines poden ser les conseqüències d'aquesta pandèmia o quines hagin estat és precipitat. És precipitat, primer, com dic, perquè no ens n'hem desfet i, per tant, que encara no hi ha un balanç final, però també perquè és molt difícil en aquests moments distingir entre allò que podríem dir-ne que són efectes immediats, que són el resultat de la mateixa situació excepcional en la que ens trobem i que
acabaran o que desapareixeran tan bon punt acabi la pandèmia o de manera radical o progressiva, del que puguin ser conseqüències a llarg termini. I a mi se'm fa molt difícil distingir una cosa de l'altra. La majoria de canvis que s'han produït en aquests moments eren canvis compulsius, eren canvis a resultat d'imposicions extremes i, per tant, saber si un cop s'acabin aquestes restriccions, aquestes situacions extremes i les normes que hi anaven associades, aquests canvis es mantindran o no es mantindran, si l'impacte greu que ha tingut la pandèmia sobre l'economia, sobre la salut en general, amb l'aparició de noves malalties o de l'accentuació de velles malalties i, sobretot, l'impacte que hagi pogut tenir sobre els drets i les llibertats bàsiques, que han sigut també molt importants, és, des del meu punt de vista, impossible de determinar. És un risc excessiu voler profetitzar sobre aquestes qüestions. Des del meu punt de vista, el que sí que ja ha sigut interessant observar és les moltes profecies que sí que alguns intel·lectuals, els més agosarats, ja s'han atrevit a fer sobre què podria passar. Gairebé des del primer moment ja vam començar a llegir els qui anunciaven quines serien les conseqüències d'aquesta pandèmia. Però val a dir que, en general, les idees d'aquests profetes, intel·lectuals profetes, no quedaven marcades o modificades precisament per la pandèmia, sinó que s'aprofitava la pandèmia per insistir en les mateixes idees que ja tenien. I això podríem dir que és sospitós. És a dir, si finalment els pronòstics que fem només serveixen per donar-nos la raó, per confirmar els nostres prejudicis, tot fa pensar que aquests pronòstics o que aquestes profecies tenen poca credibilitat, poca plausibilitat i, per tant, una actitud prudent, una actitud rigorosa i per no caure en els mateixos errors, en la mateixa temptació, el que em porta és a no voler fer precisament profetisme, no voler fer anuncis dels que no tenim cap evidència que es puguin arribar a produir. Per tant, potser el que sí que té sentit en aquests moments, quan encara no tenim resultats definitius del que pugui passar, el que podem fer és dir què és el que hauríem de, a què hauríem d'estar atents en el moment en què la pandèmia hagi acabat. Per exemple, el que hauran estat l'impacte demogràfic, pel nombre de morts, per el que pugui haver estat l'impacte també en els naixements, en les migracions, que segurament serà molt rellevant o serà relativament rellevant, però que caldrà estudiar amb atenció. També caldria estar atent als canvis, si és que se'n produeixen, de caràcter relacionals, a les rutines relacionals, als canvis de mentalitat que se'n puguin derivar. És veritat que la pandèmia ha modificat moltes formes d'organització en la vida de cada dia, en el terreny laboral, educatiu, també en el domèstic, en el de la sociabilitat en general, i tots aquests canvis han impactat en jo què sé, els horaris, l'alimentació, la salut, el son, l'estrès, l'angoixa, la depressió. I és veritat que s'han accelerat canvis tecnològics que difícilment recularan. Els experts diuen que probablement hem fet un salt de 5 o 7 anys respecte del que era previst, però això segur que modificarà, però no sabem en quin sentit, les maneres de percebre la realitat i, per tant, també de pensar-la. De tot plegat, de moment només en tenim dades molt indirectes i poc sistemàtiques. Sabem que hi ha hagut un increment important en l'ús de les plataformes de comunicació, de Zoom, de Teams, de Meet, inevitablement, que ha variat el consum de medicaments, que s'han produït canvis en els hàbits de compra als supermercats, que s'han produït canvis en la mobilitat. Cal sistematitzar totes aquestes dades, que ara no em consta que estigui fet, per tal de veure efectivament quin és aquest impacte, sobretot en els mesos posteriors al final de la pandèmia i de la retirada de les normes de prevenció i d'aïllament.
Tot fa pensar, alguns ho suggereixen, que al final d'aquest aïllament pot donar lloc a una certa explosió o eclosió social, a ganes de viatjar, a un consum, no diré exagerat, però sí més notable per als estalvis que s'hagin pogut fer durant aquest temps d'aïllament. No seria la primera vegada històricament que passa això, que després d'una situació de crisi es produeix una mena de període relativament breu d'eclosió social, d'explosió social, però tot això és una cosa que de moment tampoc no sabem fins a quin punt es produirà. Des del meu punt de vista, i no voldria ser més pessimista del compte, jo diria que alguns dels canvis que s'esperava de presa de consciència de com del que representava la resposta que havíem estat capaços de donar a la pandèmia s'acabarà amb aquella frase o farà certa probablement aquella dita que diu que el mort al sot i el viu al rebost, és a dir, que un cop viscut aquest drama les coses probablement tornaran a ser molt semblants o com eren abans. Sí que ja podem dir que sort n'hem tingut, i potser això es caldrà assenyalar-ho en el seu moment, sort n'hem tingut que teníem ja una societat tecnològicament molt avançada, molt desenvolupada, que això ha permès donar respostes importants i ràpides a aquesta pandèmia, per exemple, amb el desenvolupament dels vaccins que feien falta, però també en la capacitat que ha tingut la societat catalana, jo diria que bastant en general la societat occidental, però en particular la societat catalana, a poder donar resposta des d'un punt de partida molt cohesionat i mostrant una alta resiliència a ser capaços de fer front a aquesta pandèmia i a tots els desafiaments que ha plantejat. El tercer sector ha respost amb dificultats, naturalment, però d'una manera extraordinàriament positiva, amb tot el suport d'un voluntariat que ha crescut també d'una manera, diguem, enorme, i de suport econòmic per part de la societat catalana, o la mateixa resposta que han donat moltes empreses amb iniciatives solidàries i també, diguem, col·laboratives amb l'acció del govern. El que fa, finalment, els efectes de la pandèmia sobre la política, podríem dir que almenys algunes dades mostren efectes contradictoris. Per una banda, el que veiem és que, si atenem a les últimes dades del baròmetre del novembre del 2008, del 2020, comparades amb les del desembre del 2019, és a dir, després de pràcticament un any o uns força mesos de pandèmia, és curiós que efectivament sí que, per una banda, el que en diem la insatisfacció per la política creix molt, es doble, passa d'un 15 a un 33% de catalans que es mostren, que pensen que el principal problema que tenim és la insatisfacció amb la política, però alhora, quan es mesura quin és el grau de confiança que tenim amb els polítics i el govern, resulta que les xifres no tan sols no canvien gaire, sinó que, a més, en el cas del govern espanyol, les xifres, tot i que són baixes, perquè generalment són baixes les xifres de confiança en els governs, pugen de manera significativa, passen d'aquest 2,2 sobre 10 de confiança en el govern espanyol a un 3,34, és un increment amb xifres baixes, però és un increment significatiu, és a dir, més preocupació o més insatisfacció amb la política i alhora més confiança, especialment amb el govern espanyol, que ha gestionat de la manera que sabem tota aquesta pandèmia. Per tant, dades contradictòries, i sobretot si parem atenció a les eleccions que hi ha hagut aquí a Catalunya, la situació encara és més, podríem dir-ne, paradoxal o més sorprenent, perquè el partit més votat finalment ha estat el partit que era liderat per el ministre de Sanitat, per aquest ministre que, de fet, liderava allò que
en un altre punt de les, del qüestionari que dèiem abans, del baròmetre del CEO, en dèiem la insatisfacció per la política. I el partit que finalment tindrà la presidència del govern i que va ser el que tenia més suport en relació als que podien fer govern, resulta que és el que tenia la responsabilitat de la Conselleria de Salut. Per tant, no fa gens la impressió que la pandèmia hagi tingut cap efecte important en els equilibris polítics. Que hi hagi hagut una participació més baixa es pot deure i probablement es deu a moltes altres circumstàncies. Primera, que ja partíem d'una participació molt alta i, per tant, que es normalitzava aquesta participació, i de l'altra, que la situació pandèmica també podia limitar o podia generar pors i, per tant, fer baixar encara més aquesta participació. No tinc l'impressió, almenys per les dades que tenim fins ara, si no és que se'n produeixen a llarg termini, que la pandèmia hagi afectat gaire els equilibris de representació política. I, finalment, un últim apunt. Jo crec que sí que seria interessant revisar quin ha estat el paper dels mitjans de comunicació en totes aquestes, en aquestes lògiques comunicatives. Altres en parlaran i amb molt més coneixement, però jo em refereixo sobretot al paper que puguin haver tingut les xarxes socials en aquestes dinàmiques comunicatives de la pandèmia i la seva relació amb el debat polític, perquè si les xarxes poden haver estat capaces de provocar canvis contundents en temps breus, alhora també s'ha de pensar que en tan bon punt tornem a la normalitat és possible que accelerin el que en podríem dir una desmemòria pandèmica i siguin facilitadores de tornar a una nova normalitat, que em temo que no serà gens nova. Potser serà normal, però serà una normalitat molt semblant a l'anterior. Moltes gràcies. A continuació, té la paraula la Gemma Balaguer, professora de Psicologia de la Universitat de Barcelona, la qual agraïm especialment la seva col·laboració amb l'Institut amb aquestes jornades. I ella parlarà de l'impacte psicològic de la pandèmia. El títol exacte és l'impacte psicològic, una baula de la crisi pandèmica. Endavant, Gemma, gràcies. Bé, moltes gràcies. De fet, em sento molt agraïda per poder participar en aquestes jornades de debat. Jo compartiré una presentació. Bé, doncs l'objectiu d'aquests minuts serà que parli una mica de l'impacte que ha tingut a nivell psicològic la pandèmia, i especialment de la capacitat que ha tingut el sistema sanitari de donar resposta a aquesta pandèmia. Aleshores, bé, ja ho hem parlat, no? I ho he sentit en diverses de les intervencions a les que he pogut assistir com a oient, que ha estat una pandèmia sense precedents, ha imposat contínues restriccions, molts canvis, un procés continuat d'adaptació o readaptació a noves necessitats. I el que sabem també és que la salut no pot desvincular-se dels determinants socials, la salut mental no es pot desvincular dels determinants socials de la salut. Els determinants socials d'aquesta pandèmia han estat qüestions com ara que el virus ha sigut un virus molt, molt violent, que s'ha transmès amb molta facilitat. Hem sofert moltes restriccions, ha hagut molts confinaments amb durades també molt variables, però en molts cops molt llargues. Restriccions en mobilitat, hem hagut d'evitar contactes a nivell social, hem perdut rutines, hem perdut oportunitats d'oci, hem patit problemes a nivell socioeconòmic, molta recessió, situacions d'atur, moltes persones que han vist d'alguna manera restringit el seu accés a subministraments bàsics. D'altra banda, problemes de salut molt importants que han derivat en molts casos en morts. Situacions de conflicte i situacions de violència. També sabem que a Catalunya durant l'any 2020 va haver un increment del 53% de trucades a serveis d'atenció de violència contra les dones. També s'han rebut molts més mails i s'han visitat moltes més webs de suport i recursos contra aquest tipus de violència. I també ha estat una situació en la que hem rebut una informació en molts casos escassa i poc adequada també en ocasions, que ha generat incertesa i frustració.
Davant de situacions que vivim com amenaçants, l'ansietat és l'emoció més adaptativa. En situacions on aquesta experiència d'amenaça i aquesta experiència d'incertesa es perllonguen, apareix l'estrès. L'estrès és una constatació de que les demandes han superat els recursos que tenim disponibles per fer front i ve quan els mecanismes psicològics de compensació estan fallant, ja no funcionen bé. Hi ha moltíssims estudis que han avalat els efectes de la pandèmia a nivell psicològic també. Jo aquí faré una breu menció a alguns d'aquests efectes, no em detindré a explicar tots aquests efectes. Hi ha una recerca que es va dur a terme per 6 universitats espanyoles on es mostra que al voltant d'un 46% de la població espanyola ha patit algun tipus de malestar psicològic durant la pandèmia i que un 9,5% ha patit efectes emocionals negatius entre moderats i greus, és a dir, una afectació important. Els principals problemes doncs, tenen a veure amb l'espectre emocional, és a dir, problemes d'ansietat, problemes de l'estat d'ànim, problemes d'insomni, entre d'altres, i tot i que, com he comentat, no els explicaré tots, sí que faré d'alguna manera especial menció algunes d'aquestes situacions. Volia fer un apunt sobre el tema de la soledat, per exemple. Hi ha un informe fet per l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona on es constata que s'ha triplicat en un any el nombre de persones que no han tingut amb qui parlar durant aquesta pandèmia. És una situació doncs, greu en el sentit que nosaltres necessitem una vida en comú, necessitem relacionar-nos, necessitem veure cobertes aquestes alhora necessitats relacionals i afectives i sembla que el telèfon, les videotrucades, el contacte així esporàdic amb veïns o persones més o menys amb les que pots conviure al barri no ha estat del tot suficient per moltes persones per cobrir aquestes necessitats. Tot i això, sí que convé assenyalar també que la pandèmia ha suposat una redescoberta del veïnatge, relacions de suport, relacions de solidaritat. En aquest sentit, tot això també s'ha constatat i ha existit. D'altra banda, voldria també fer menció especial del col·lectiu de persones adolescents i joves. També s'ha comentat en diverses ocasions, han patit de forma molt important aquesta pandèmia. Són un grup que necessiten i valoren molt l'espai de relació fora del domicili i això és el que s'ha vist molt, molt minvat durant tot aquest temps. Han hagut de sotmetre's a moltes renúncies. Aquestes renúncies s'han perllongat molt en el temps i sumades totes aquestes renúncies a altres circumstàncies que han pogut anar vivint durant el confinament i totes aquestes restriccions, això ha afectat de forma bastant important en l'estabilitat psicològica d'aquest grup poblacional. Hi ha moltes revisions i molts estudis que parlen dels efectes psicològics en aquest grup de població. Jo aquí he posat algunes dades i el que sembla especialment important i alarmant és el fet que ha hagut un increment d'intents de suïcidi en un 27% en joves. Aquesta és una dada molt important i que ens ha de fer estar molt atentes a aquesta qüestió. Tot i que en relació al tema del suïcidi hi ha un estudi fet amb un abast molt ampli no? que s'ha fet en 21 països i s'ha vist que en aquests països la taxa de suïcidis al principi de la pandèmia no només no va augmentar, sinó que en 12 països fins i tot va disminuir i van assenyalar alguns dels factors que s'han considerat protectors en aquest sentit, com ara el sentiment de comunitat que han viscut moltes persones, el suport que han rebut algunes persones vulnerables a partir de les TIC, el fet de romandre acompanyades a les seves llars, que ha estat també un factor de protecció per algunes d'aquestes persones, i en molts països també els ajuts econòmics que s'han pogut anar oferint, que també han fet de factor de protecció. Bé, el suïcidi no és un fenomen que apareix de forma natural quan les persones tenen problemes de salut mental. Els factors culturals, socials, econòmics juguen un paper fonamental i les conductes suïcides només es poden entendre en aquest context biogràfic d'una persona, en el seu sentit del patiment i com viu de forma particular les dificultats que està tenint. D'altra banda, menció especial també el tema de com es pot processar el dol. Les morts, les circumstàncies de la mort han estat també doncs, molt
especialment negatives durant aquesta pandèmia i això, efectivament, pot afectar d'una manera molt important en com es pot fer aquest procés de dol i bueno, com s'està fent fins ara i com es podrà fer en un futur. Hi ha una preocupació important sobre aquest tema també. Aleshores, arribats a aquest punt, sabem que bueno, hi ha un efecte importantíssim de la pandèmia a nivell psicològic. Hi ha molts estudis que s'han fet en aquesta direcció, hi ha moltes línies proposades a nivell de recerca de futur, hi ha molts programes i directrius per millorar la salut mental. Tot això existeix, però clar, ens trobem davant de la tessitura de veure qui pot, ha de donar resposta a tota aquesta situació. Bé, d'entrada, tenim doncs, això, no? Diferents associacions, entitats, ONGs que fan molta feina durant molts anys per tal de poder doncs, lluitar contra l'estigma, la discriminació que d'alguna manera es viu entorn del tema de la salut mental. Aquesta feina és molt important perquè ajuda a desmuntar prejudicis i a fer que moltes persones comencin a valorar la necessitat de poder doncs, ser ateses a nivell psicològic, perquè aquest és un problema molt important que tenim, no és només el problema de que l'atenció és la que és, que ara també en parlaré una mica, sinó que moltes persones també veuen poc viable rebre aquesta atenció pels seus prejudicis o per les seves creences de base. Portes 8 minuts, Gemma. Gràcies. L'Organització Mundial de la Salut també alerta, no? Denuncia que hi ha una bretxa molt important entre les necessitats de tractament i la disponibilitat del mateix, com això afecta el benestar de les persones amb problemes de salut mental, a les seves famílies, a la societat en general, quins recursos de recerca tenim, doncs en principi dels fons i ajuts d'investigació a nivell mundial, només un 4% es dediquen a salut mental i d'aquests fons de recerca molts van destinats a processos bàsics de salut mental. Aleshores, quin és el paper que podria tenir aquí la teràpia psicològica? Bé, sabem que abans de la pandèmia les consultes d'atenció primària, en 40 o 60% d'elles, hi havia molts motius de consulta que eren doncs, per temes de patologia mental. Això ha incrementat a la postpandèmia en un 20%, és a dir, que fins a un 80% d'aquestes consultes podrien tenir a veure amb la salut mental. De fet, des del Consejo General de la Psicología de España, que és una mica com el Col·legi de Psicòlegs estatal, també es basen en això, no? En veure que totes les guies clíniques basades en l'evidència diuen que les teràpies psicològiques poden ser un tractament de primera elecció per aquest tipus de problemes. Per tant, aquí també hi hauria un aval, no? per poder doncs, contemplar aquest tipus d'intervencions. D'altra banda, hi ha alguns estudis que són metodològicament potents sobre doncs, l'aval de la teràpia psicològica en atenció primària. Aquest és un d'ells, que és molt recent. I el que sabem és que actualment a la pràctica pública tenim unes ràtios d'especialistes cada 100.000 habitants molt baixes. En aquests moments hi hauria 6 psicòlegs especialistes en psicologia clínica cada 100.000 habitants. Unes llistes d'espera llargues, d'uns 3 mesos. La pràctica privada, per altra banda, és una pràctica inaccessible per bona part de la població. Té un cost molt elevat. També s'ha de veure com es conjuga doncs, aquest tipus de pràctica clínica a nivell de quina freqüència es fan les sessions, quan duren aquestes sessions, perquè el tractament pugui estar ben aplicat. Una qüestió també molt important és el tema de les places que surten per especialistes en psicologia clínica. Aquest últim any n'han sortit 198, és un 1,93% del total de places sanitàries. S'han incrementat les places en relació a la convocatòria anterior, però segurament és insuficient. I també el que sabem és que la formació sanitària, és a dir, en general, tenim que els col·legis de Catalunya tenen doncs això, un nombre de col·legiats de psicòlegs sanitaris que estaria al voltant, o sigui que faria unes ràtios de 30 cada 100.000 habitants. En psicòlegs clínics hi hauria el que hem dit uns 6-9 psicòlegs cada 100.000 habitants i el total d'Espanya doncs,
seria més o menys aquesta ràtio també. Bueno, en psicòlegs sanitaris pujaria bastant. I bé, com per acabar, la recomanació aniria per aquí, per veure quin és el paper que poden tenir tant els psicòlegs clínics en atenció pública. En aquest cas, la recomanació seria fer una ampliació. I, per altra banda, la possibilitat d'incloure els psicòlegs sanitaris a l'atenció primària. Això és una cosa que, en una reunió que ha hagut recentment de directors del Màster Universitari de Psicologia General Sanitària, ja s'ha considerat i que és una cosa que es vol demanar a nivell oficial. I bé, fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Gemma. En la intervenció següent i que completa el panel d'aquesta sessió és de Josep Gifreu, membre de la secció filològica de l'Institut i expert en comunicació pública. Ell és professor emèrit de la Pompeu Fabra. El títol de la seva intervenció és La premsa i l'actualització permanent de dades sobre la Covid-19, un servei essencial. Endavant, Josep. Bona tarda a tothom i moltes gràcies al president de la secció, Jaume Guillamet, per invitar-me a participar en aquesta sessió i a partir d'un tema que m'ha preocupat durant tot el confinament, que és justament el paper del periodisme i de la premsa, o del periodisme en general, en tota la pandèmia, el comportament dels grans mitjans d'informació i dels professionals de la informació durant tota la pandèmia. I la pregunta inicial que m'ha mogut a una investigació molt més àmplia i que aquí ofereixo només un aspecte d'aquesta investigació, és la pregunta era per què els professionals de la informació i els mitjans de comunicació van ser considerats com a servei essencial durant la pandèmia al costat d'altres sectors com el sector sanitari o el de transport o el de l'alimentació. Per què? Una primera resposta seria que perquè la labor dels mitjans informatius esdevenia un recurs de primera necessitat per al saber públic sobre l'estat, l'evolució i l'impacte de l'epidèmia en cada lloc. En efecte, durant la llarga i desconeguda pandèmia i davant la quantitat de preguntes i d'incerteses plantejades en cada moment i en cada lloc, el periodisme de servei assumia la càrrega principal del periodisme de crisi i en íntima connexió amb el periodisme científic i el periodisme de proximitat. Entre les diverses activitats informatives de la premsa, una de primordial i exclusiva era la de proporcionar als públics de cada mitjà l'actualització permanent de la informació relativa a l'estat i a l'evolució de l'epidèmia i amb una atenció singular a les comunitats locals. Acompanyaré aquesta meva exposició amb un breu PowerPoint amb portades il·lustratives d'alguns diaris que anirà remarcant algun aspecte de l'exposició. Comparteixo pantalla. En aquesta exposició em detindré a considerar una de les activitats més destacables del periodisme de servei durant la pandèmia, com era, com he dit, l'actualització i publicació de dades sobre els fets i les qüestions més rellevants que plantejava la pandèmia. Justament era en la mateixa definició dels fets i les dades més rellevants en l'evolució de la pandèmia, on també els mitjans de comunicació intervenien de forma decisiva. Òbviament, al costat i en dependència de dues fonts de dades fonamentals, que eren les administracions sanitàries dels estats i les institucions científiques. Tot i que almenys en les primeres onades, sovint la fiabilitat de les dades era el primer problema, com
com expressa aquesta portada del diari Ara, per exemple, o com expressava ja aquesta portada del diari ABC amb una intencionalitat clarament política. Però una de les noves tasques que la pandèmia exigia del periodisme era la recollida constant i rigorosa de les dades més rellevants sobre l'evolució de la crisi sanitària, tant a nivell global com local, per tal de posar-les a disposició dels seus públics a través de relats i formats narratius comprensibles per la majoria de la població. Aquest mapa que veuen aquí davant, en la pantalla, és sobre les mascaretes, sobre les restriccions de les mascaretes dels Estats Units, és del New York Times d'avui mateix. Una novetat rellevant en les pràctiques periodístiques fou la menció explícita, en alguns casos, de la metodologia utilitzada en la recollida de les dades, explicant en detall les fonts i els problemes a l'hora del recompte i de la presentació de la informació, que no puc detallar aquí en cap cas, però hi ha molts exemples de grans mitjans que es podrien aportar. D'altra banda, i des del començament de l'epidèmia, moltes de les més importants capçaleres del periodisme mundial posaren a disposició dels seus lectors articles i espais gratuïts referits a la crisi sanitària. Per exemple, als Estats Units, el Washington Post oferia en obert una secció específica sobre l'evolució del coronavirus i especialment el The New York Times presentava la informació sobre la Covid en una àrea informativa en obert que potenciaria progressivament amb les aportacions per als Estats Units d'una xarxa completa d'informadors a tots els estats i comtats del país. Igualment, altres mitjans importants com Le Monde, Le Figaro, a París, etc., doncs també obriren alguns espais gratuïts. Entre l'estratègia macro de gestió de la crisi per part de les autoritats sanitàries i la micro, és a dir, la de cada ciutadà, família, institució o empresa, els mitjans informatius adquirien un protagonisme, si no determinant, molt notable, a la mesura que oferien permanentment, dia a dia, un estat de l'evolució del coronavirus al món i a l'entorn més proper. Per exemple, aquest diari del Potosí de Bolívia, com explica la situació del país amb xifres i amb un mapa. El mapa va ser també un recurs habitual, gràfic habitual, i continua sent en tota la pandèmia. O bé, com explica el punt avui, el mes d'abril, per exemple, quan es tornava a una certa normalitat, quines eren les mesures cap a la normalitat. A mesura que avançava la pandèmia, el conjunt de coneixements científics, mèdics i el conjunt de recomanacions o de restriccions en cada circumstància solia ser objecte de sistematització per part dels mitjans a través de les seves seccions FACS especialitzades, en molts casos molt especialitzades i amb una informació rigorosa sobre l'estat dels avenços de la ciència sobre, per exemple, la identitat i el comportament del virus. A part de les pàgines web de les administracions, eren també els mitjans de comunicació els encarregats de divulgar entre la població aquelles recomanacions, les recomanacions de les autoritats administratives i sanitàries. I progressivament també seria cada vegada més important la labor d'alta divulgació sobre l'estat en cada moment dels coneixements científics i tècnics sobre la Covid-19. D'altra banda, els mitjans informatius van desplegar un ampli ventall de recursos visuals, vídeos interactius, infografies, etc., per facilitar la comprensió de l'evolució de la crisi sanitària, de la identitat del virus i de les estadístiques generades pels diferents centres de recollida i tractament de dades.
Tal fi, per exemple, cal dir-ho, l'estreta col·laboració dels departaments i professionals d'informàtica en la disponibilitat dels diferents recursos visuals fou crucial als diferents nivells d'intervenció. Aquí tenim un exemple paradigmàtic de la qualitat, del nivell de definició i de qualitat de certes infografies que utilitzaven els mitjans interactius, els mitjans de premsa, digitals, òbviament, com és, per exemple, en aquest cas, del The Wall Street Journal del març de l'any 20, amb aquesta infografia admirable sobre la identitat i les característiques del coronavirus que s'anava coneixent. Portes 8 minuts, Josep. Entre molts altres àmbits possibles de la gestió i actualització de dades, em centraré en un de concret i de molt significatiu, com explicita aquesta portada del The Times de Londres quan Anglaterra esdevenia el primer país d'Europa a superar els 100.000 morts. Per tant, em refereixo concretament al record de les víctimes. Si hi ha hagut un àmbit d'interès en la pandèmia on els mitjans informatius han carregat amb la responsabilitat central ha estat en el record de les víctimes de la tragèdia. Els mitjans informatius, sobretot els que disposaven de llocs web interactius i de suficients recursos professionals, duien a terme en relació a les víctimes de la pandèmia diverses i complementàries missions. D'una banda, havien de seguir i d'atendre la lògica dels grans números. És a dir, oferien als seus públics les xifres de víctimes mortals per Covid-19 de cada dia o de la setmana anterior i els totals de la ciutat, comarca, regió, nació i mundials a partir de les fonts estadístiques facilitades per les administracions respectives i per l'OMS i centres científics, especialment com la Universitat Johns Hopkins de Baltimore. En aquest sentit, els mitjans informatius realitzaven una funció clàssica imprescindible, la de vigilància atenta i responsable de l'entorn pandèmic, des dels entorns de proximitat als grans moviments i tendències dels estats i de les regions mundials. D'altra banda, i a l'altre extrem, contribuïen a acompanyar el dol personal i col·lectiu per la gran devastació de vides. Dedicaven pàgines a la publicació dels noms i de relats de vida de víctimes concretes a través de les esqueles i dels obituaris. En molts casos, les hemeroteques donaran fe de la magnitud de la tragèdia gràcies a aquelles pàgines dels diaris. Alguns mitjans impresos feren patent la voluntat de superar el que podríem dir normalització estadística dels morts, dedicant portades a recordar els noms i les cares de les víctimes. Entre les moltes portades dels diaris dedicades al record dels morts de proximitat, m'agrada aportar especialment aquesta portada única del gran diari de New York Times que dedica als primers 100.000 morts dels Estats Units el 24 de maig de l'any 20. Es tracta d'una llista única a 6 columnes de noms de víctimes. La primera columna tenia aquest titulet, la primera que no es pot llegir gaire. They were not simple names on a list, they were us. I la llista continuava en el primer quadern del diari fins a 1.000 noms, que era l'1% dels morts per Covid llavors als EUA, als Estats Units. Un altre exemple de com els diaris, els grans diaris mundials, sobretot d'Occident, varen prestar-se a fer aquest recordatori de les víctimes i els morts, és el de Rio de Janeiro, Globo, quan també al Brasil sumaven els primers 100.000 morts, i que reproduïa aquesta portada, que és un gran collage amb fotos de difunts, ressaltant en primer pla la foto de la primera víctima, Rosana Aparecida. Un record especial per les víctimes mortals entre el personal sanitari era
era també recordat en molts mitjans. Eh? Aquí tenim, aquí porto l'exemple d'aquest diari de Sud-àfrica, de Star, en què recorda a la portada els 240 morts del personal sanitari, els primers morts del personal sanitari del país. I també, finalment, voldria recordar que alguns mitjans contribuïen a fer més suportable el dol apel·lant i proposant una mirada d'acompanyament i solidaritat envers el dolor de les víctimes, com, per exemple, aquest diari de la Florida, dels Estats Units, Tampa Bay Times. Deixo aquí per arribar a una certa conclusió. En conclusió, per tant, els mitjans informatius i la professió periodística afrontaren els riscos i reptes imposats per la pandèmia, reconvertint les estructures i rutines professionals d'acord amb les exigències d'un periodisme de servei que les autoritats i la societat tenien en ple confinament com a servei essencial. La gran majoria de mitjans, sobretot els considerats mitjans de qualitat i de referència, desplegaren un gran ventall de recursos per tal d'actualitzar i divulgar contínuament les darreres dades disponibles sobre aspectes, fets, indicadors, tendències i avaluacions de la crisi sanitària, per tal de mantenir ben informats els respectius públics i combatre els corrents de desinformació i de fake news sobre l'epidèmia. El seguiment, el record i la divulgació permanents de molts mitjans de les víctimes de la Covid-19 en el seu entorn més pròxim, mirant de superar la normalització del nombre de morts amb la publicació d'històries i memòries singulars, resumeixen el rol central del periodisme de servei durant la crisi, un rol d'intermediació, primer, entre les grans xifres de la crisi i l'impacte en la vida quotidiana, segon, entre les descobertes i aportacions de la ciència sobre el nou virus i el saber públic, i tercer, entre les decisions i mesures dels gestors governamentals i les afectacions personals, laborals o familiars. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Gifreu. Moltes gràcies a tots els ponents d'aquesta tarda. Moltes gràcies i una felicitació per l'interès i l'esforç. Ha estat una sessió d'una gran riquesa, d'una gran varietat. No gens menys, la secció de Filosofia i Ciències Socials és probablement la més diversa, aquella que abarca més aspectes de la vida, de la societat i de les persones. Dic que, perdoneu que ho digui així, però no és la primera vegada que dic que les sessions virtuals ens han fet perdre una cosa que és l'art d'aplaudir, no? L'art de l'aplaudiment. En tot cas, no hem de forçar el mitjà no ens ho dona, però substituïm-ho per aquesta felicitació als ponents. Com que som gent que ens agrada la puntualitat, doncs es queden 15 minuts. Val? Tots els ponents han estat molt puntuals en les seves intervencions, fins i tot més del que se'ls demanava en alguns casos. Hem començat puntualment, es queden 15 minuts, per tant, obrim un torn de preguntes. Ja podria fer-les a través del... Hi ha una icona que diu Q&A, no? Preguntes i respostes. Els que vulguin fer preguntes o comentaris la poden utilitzar. També es pot utilitzar el chat, naturalment. De manera que en Guillem Feixas veig que aixeca la mà. Endavant, Guillem. Gràcies. Simplement volia sumar-me a aquesta felicitació molt sentida del nostre president de la secció en relació a totes les ponents i els ponents. Crec que realment, escoltant tota la sessió, s'ha vist aquesta diversitat d'acció i volia assenyalar que té aquesta àrea de la filosofia i ciències socials i volia assenyalar també especialment la interconnexió. Per exemple, en la darrera presentació del professor Josep Gifreu, s'ha vist aquest aspecte de com
a través del reconeixement que s'ha fet en la premsa com a servei, en testimonis, també ho hem vist, en, per exemple, en la nostra televisió catalana, amb testimonis de diversos tipus, poden haver ajudat a canalitzar psicològicament, i aquí la interconnexió, no?, amb la presentació de la professora Gemma Balaguer, aquest dol, no?, en el sentit de que si tu has viscut de manera difícil una pèrdua i veus reflectit en els mitjans una empatia i un reconeixement de la persona que s'ha mort o de, encara que sigui en un sentit més genèric, de les persones que s'han mort, doncs crec que això ha d'ajudar psicològicament. També a nivell d'interconnexió, ho ha esmentat la professora Gemma Balaguer, com si les ajudes arribessin més bé i de, les ajudes econòmiques, vull dir, de la millor manera, també l'estrès psicosocial que ha contribuït a aquesta altra pandèmia, que és la pandèmia de la salut mental, doncs ha estat o hagués estat encara més suau, no? Bé, simplement manifestar tota aquesta interconnexió, que l'he vist molt ben entrenada, tot i que no em consta que s'hagin coordinat els ponents, no?, que encara que sigui més complicat, però crec que s'ha donat aquesta interconnexió. I només tinc una pregunta per al professor Albert Carreras, diríem com a persona que no té uns grans coneixements econòmics, però semblava que es lliurava el benestar del nostre futur econòmic en gran part al creixement, no? És a dir, el creixement que pugui venir quan ens anem recuperant de tot això, no? Aleshores, una mica la pregunta seria, la solució basada en el creixement no semblaria una mica la mateixa recepta que ens ha permès tirar endavant fins ara, però també que ens ha endut a una sèrie de crisis i que ens pot posar en un cert risc amb tota la situació de que, bueno, de que no podem créixer, diríem, sense parar, no? com a única recepta per la solució del nostre sistema econòmic en un planeta que certament té límits, no? Entenc que en un moment en què hem perdut molt terreny hem de recuperar-lo creixent, no? Però hi ha alternatives al creixement o tot ho hem de jugar en aquesta carta del creixement? Bé, només era aquesta. M'ha generat aquesta inquietud la seva presentació, que l'he trobat excel·lent per altra banda. Doncs gràcies, Guillem, per la pregunta. Hi ha teòrics del decreixement. Ara acaba de sortir un llibret sobre decreixement que deu estar tenint el seu èxit. Entre els economistes se'ns fa difícil pensar d'una altra manera. És a dir, podem qualificar molt el creixement. El creixement pot ser de bona qualitat o de mala qualitat. Pot ser inclusiu o exclusivitzador. Pot ser sostenible o no sostenible. Hi ha moltes maneres en què es pot créixer millor, però si no és creixent es fa difícil que es puguin resoldre els problemes econòmics. Amb el creixement normalment apareixen nous desafiaments que es poden resoldre i el creixement ens pot permetre trobar millors maneres de fer més sostenible el creixement futur. I moltes de les noves tecnologies responen a la necessitat de fer front a desafiaments que el creixement anterior havia provocat. Dit això, segurament podríem ser bastant més austers en moltes maneres de fer, però normalment quan hi ha la possibilitat de ser més pròspers, tothom tendeix a voler més prosperitat. I això fa que el creixement és una tendència molt, molt intensa de la humanitat. De manera que jo el que puc dir és que hem de créixer millor. Per exemple, en el nostre cas, doncs, hem de créixer amb molt menys atur, hem de créixer amb més qualificació, hem de créixer amb més capacitat de desenvolupament personal, fins al punt de que m'atreveixo a defensar que és la manca de qualificació de la nostra població quan s'acaba l'ensenyament secundari segurament el punt pitjor de la nostra capacitat en termes de potencial de sobreviure amb ingressos decents en el futur. És on crec que tenim més inconsciència sobre lo malament que ho estem fent i on és més evident
que ho estem fent malament, perquè és on la competència de qualsevol permet mostrar que tots els altres siguin més pobres, siguin més menys qualificats, estan més ben qualificats en realitat que nosaltres. I aquí tenim un desafiament col·lectiu extremadament gran que a mi em sembla que no volem veure. Tenim un sistema de salut que és molt millor que el nostre sistema sanitari, em permeto dir. I tendim a ser implacables amb el sistema de salut, sempre li demanem més i considerem que no té gaire importància això del sistema educatiu, estadísticament parlant. I aleshores, si jo, per exemple, poso en el centre del creixement, això, potser això un altre dirà, bueno, això no és creixement, és una altra cosa. D'acord, doncs aquesta altra cosa. Gràcies, Albert. A veure, tenim tres preguntes i jo crec que gairebé ja ocuparem el temps. Tot i així no queda tancat. En primer lloc, Pere Puigdomènec ha aixecat la mà, que és el president de la secció de Ciències Biològiques i un dels promotors principals d'aquestes jornades. I després hi ha preguntes escrites d'en Josep Oliveres per l'Albert Carreras en el xat. I en el Q&A Answer hi ha unes preguntes d'Albert Moncusí, que en tot cas les llegim després. Primer, Pere Puigdomènec, sisplau. Sí, moltes gràcies, president. No, només volia compartir sobretot aquest anàlisi psicològic que ens ha fet la Jaume Balaguer i el de la premsa d'en Josep Gifreu. Un dels fenòmens és el negacionisme, no? És a dir, hi ha una part important, no sabem quant, de la població que nega inclús el dol, no? Això que ha estat dient, no? És a dir, no, aquest dol o aquestes xifres que s'han donat en la premsa no han estat suficients, no? Que pot acabar tenint conseqüències, no? Per exemple, amb gent que es nega a vacunar-se o gent que pot acabar tenint consciència per tothom, no? Com s'analitza això? És a dir, d'un punt de vista psicològic i d'un punt de vista periodístic, què en penseu, diguéssim, d'aquesta emergència, d'aquesta minoria, gran minoria que ho nega tot? Gemma i Josep, sou els interrogats. Bé, jo no tinc una resposta massa fonamentada, improviso una mica. Negacionista o respiracionista, que ara hi ha unes persones que s'han declarat a si mateixes respiracionistes, que també és un terme curiós, interessant. Bé, jo crec que negar en molts casos té a veure amb un procés psicològic com a mecanisme de defensa. Estaríem parlant d'un tipus de negar. Quan no tinc recursos suficients, una de les coses que puc fer és negar com per d'alguna manera disminuir aquesta amenaça en el sentit d'això no ho puc afrontar, un ego no existeix. Per aquí hi podria haver una part d'explicació, no ho sé, i també hi ha una part de, imagino, d'això, no? de demanda molt gran, com hem parlat en moltes d'aquestes ponències, no? que al final es fa tan complicada que, bé, la negació és una de les opcions, no? Això tampoc és per tant, no cal posar-nos així tant. I crec que també en aquesta pandèmia que hem viscut, hem viscut moltes realitats paral·leles, és a dir, hi ha persones que han viscut en una bombolla de pandèmia i hi ha persones que han viscut una pandèmia tal qual, en el sentit intrínsec del que suposa viure una pandèmia, amb molt de patiment, amb moltes pèrdues i amb un impacte a tots els nivells molt important. Aleshores, bé, aquesta és l'aportació que podria fer en aquest sentit. Josep Gifreu. Obro. A veure, jo també improviso, lògicament. Aquí jo intento argumentar que justament el periodisme de qualitat ha tingut com un repte especial la lluita contra el negacionisme, contra la desinformació i contra les fake news. I aquest és el baròmetre, diguem-ne, del bon periodisme, del periodisme de qualitat i dels grans mitjans de referència. I també voldria dir que, a veure, hi ha hagut campanyes expressament dirigides amb un sentit negacionista i conspiratiu,
I això, per exemple, als Estats Units s'ha demostrat perfectament, no? I aquest és un camp que caldria estudiar perfectament com s'han instrumentalitzat aquestes campanyes i amb quins interessos i quins interessos polítics, bàsicament polítics, hi havia darrere, no? I ho sabem tots perquè ho han viscut durant molt temps, durant la presidència del president Trump i després a Bolsonaro al Brasil. Hi ha hagut tot un moviment lligat a l'extrema dreta i, per tant, també els mitjans de l'extrema dreta que han controlat, per exemple, la Fox News a Estats Units i els altres mitjans, i també les xarxes socials. Com han intervingut les xarxes socials? Aquest jo crec que és un gran camp. De fet, per exemple, al principi de les primeres onades, la revista Politico europea sobre política, doncs, deia que Facebook era el grau zero del negacionisme. I bé, i potser després ha anat canviant i ha anat modificant, però jo crec que el paper de les xarxes socials en abonar unes visions conspiratives i negacionistes és com una caixa negra que, no sé si, per exemple, l'amic Cardús ha analitzat una mica o podria aportar-hi alguna cosa en aquest sentit. Jo a les xarxes socials no m'hi he dedicat prou i, per tant, no podria fer una valoració global, però crec que les xarxes socials tindrien molt a dir sobre la propagació d'una mirada negacionista sobre tota la pandèmia. Val, hi ha una pregunta escrita de Josep Oliveres, president de la Societat Catalana de Geografia, adreçada a Albert Carreras. La pregunta és si, a l'igual que el 1918, amb el doble fenomen de la grip i de la crisi econòmica posterior al final de la Guerra Mundial, aquesta situació d'ara podria comportar també una crisi social intensa. Interessant. Una pregunta molt interessant. A veure, moltes coses són diferents, però podrien arribar a resultats que tinguessin alguna similitud per altres camins, per altres viaranys. El 1919, la crisi social va ser en bona mesura la conseqüència de la lluita distributiva que va haver-hi molt intensament durant la Primera Guerra Mundial entre, dit ràpidament, beneficis i salaris, empresaris i treballadors. I com els canvis en el context global modificaven les posicions dels uns i els altres. De manera que cadascú va mirar d'aprofitar al màxim la seva capacitat i això va portar realment a una posició de lluita de classes en estat molt, molt pur, molt, molt, molt transparent, amb la mediació partidista de l'Estat. Tenim circumstàncies que podríem fer-nos pensar que podríem arribar a coses semblants, sobretot perquè, déu-n'hi-do, les tensions que s'han acumulat durant el temps de pandèmia i, déu-n'hi-do, les que s'acumularan després per fer front als impactes que representarà els nivells d'endeutament assolits i les dificultats de poder atendre les expectatives que tothom té de mantenir els serveis públics o de mantenir els nivells de prestacions que tenia. De manera que això pot portar esclats de tensió molt grans. No ho descarto, no sé si poden ser els mateixos. En tot cas, desacoplaria la grip del 18 del que va ser la tensió social del 19. Va venir per altres raons més intenses i profundes, em sembla. I aquí podria ser que el camí que portés de la pandèmia i els confinaments a potencials crisis sigui per camins una miqueta més amagats que els que podríem veure a primera vista. Moltes gràcies, Albert. Hi ha una darrera pregunta. De fet, són tres preguntes de l'Albert Moncusí. Les llegeixo. Moltes gràcies per les aportacions. Enhorabona i en especial perquè sigui una sessió en obert. Us poso aquí dues qüestions per a totes i tots i una específica per a la Gemma Balaguer. Primer, com creieu que es pot afrontar l'impacte laboral de la transformació digital en el món del treball i la seva manifestació en forma d'acomiadaments i dificultats de conciliació? Dos, tenim alguna tendència o manifestació que apunti als futurs engrescadors?
Alguna cosa en relació a les quatre línies que ha apuntat Josepa Cucó? Els mitjans s'han fet prou ressò d'aquestes iniciatives? Per la Gemma Balaguer, hi ha indicadors d'impacte positiu d'allò que s'ha fet en resposta a la pandèmia? Sobre la segona pregunta, puntualitza després Moncusí, la qüestió dels mitjans es refereix a iniciatives positives de resposta a la pandèmia. Bé, són moltes preguntes. En tot cas, si podeu desplegar el Q&A per repassar-ho, si fa falta, endavant. N'hi ha per tothom. Podria començar la Josepa Cucó, potser? La veritat és que no m'ha donat temps ni de pair les preguntes d'Albert. Està molt bé. De la primera, com creiem que es pot afrontar l'impacte de la transformació digital? No crec que siga per a una antropòloga la resposta. Tendències o manifestacions que apunten a futurs engrescadors? No sabria, jo no sabria respondre a ninguna. La primera no, i la segona, la veritat és que el panorama que personalment trobo en quan mire les notícies i no és massa engrescador. I va fent-se com paulatinament més negre, a no ser que ens fixem en processos que tenen que veure amb contextes molt locals, que és molt difícil, és molt més difícil d'esbrinar. Això seria la meua... Vull dir, jo ara mateixa, si parlara de la ciutat de València, diria que en aquest moment, precisament, per la meua posició de científica social, estic participant en relacions entre associacions de barris concrets amb l'Ajuntament i en grans processos de transformació del parc, i les coses estan funcionant en aquest moment possiblement molt bé, però és a un nivell molt concret de caràcter local d'una ciutat, però a nivell global no ho sabria. No sé si els meus companys poden dir alguna cosa més. Ho sento, Albert. Algú més? Hi havia una pregunta per la Gemma Balaguer. Sí, aquest en concret d'indicadors d'impacte positiu, doncs la veritat no he fet aquesta recerca d'estudis en aquest sentit. I és bonic de poder-ho fer també perquè en realitat sempre és això, no? Acabem buscant més sobre les situacions problemàtiques que sobre les situacions en positiu. No sé dir-ho, o sigui, de fet, si existeix algun estudi en aquest sentit, jo no l'he buscat i no el tinc a mà. I, bueno, que és això, que és una búsqueda que es pot fer. En relació a l'impacte a nivell laboral, aquí sí que hi ha alguns estudis que s'han fet. Nosaltres, de fet, n'estem fent un, al centre on treballo, que és, jo treballo en un centre d'atenció psicològica que està a la Facultat de Psicologia a la Universitat de Barcelona, i des d'aquest centre estem, doncs, això, no?, col·laborant amb un departament de la Generalitat de Catalunya per poder, doncs, veure quin impacte ha tingut en les treballadores aquesta situació de confinament, de teletreball, de conciliació, i just ara estem analitzant les dades, i és una feina que sí que volem poder publicar perquè s'assumi, doncs, això, no?, aquest gruix d'informació que... D'entrada, dir-vos que el que ja estem veient és que, bé, la major part de les treballadores han tingut moltes dificultats a l'hora de conciliar la seva vida personal i la seva vida laboral, una cosa que jo acabo de viure en directe ara. He acabat la presentació de forma bastant atropellada perquè el meu fill petit ha picat a la porta de cop, ha sigut en plan, què està passant? Vull dir, coses d'aquestes del directe del teletreball, que havia donat avui instruccions força precises i de sobte és allò de què deu estar passant perquè algú m'estigui picant. I, bueno, això és una anècdota, però en realitat sí que ha comportat situacions bastant complicades i és el que intentarem analitzar i veure, i si podem publicar aquesta feina, doncs estarà a l'abast de tothom, o sigui que fantàstic. Albert i Josep, alguna cosa, algun comentari? No, a veure, em sembla a mi que aquesta pregunta em supera totalment, perquè, a veure, jo crec que els mitjans de comunicació de qualitat
el que poden fer i el que solen fer, en tot cas, si són bons mitjans i fan bon periodisme, és sobretot donar la veu. Donar la veu als, diguem-ne, a les parts en conflicte o a les iniciatives que puguin anar sorgint, empresarials, populars, iniciatives creatives, iniciatives científiques, i crec que aquest és el gran paper dels mitjans, sobretot donar la veu i fer aquest servei a la comunitat. No sabria què dir més. Albert, alguna cosa per afegir? Bueno, si parlaven de perspectives d'engrescament, jo diria que la que se m'acut que pot estar present és que els llargs confinaments segurament ens han obligat doncs, a valorar, a tornar a valorar tots els nostres criteris i gustos i orientacions. I jo diria que sortim, a mesura que anem sortint i puguem tornar a la normalitat de la vida, segurament farem molts canvis. Molta gent farà molts canvis. I aquests canvis segurament permetran engrescar a molts amb objectius que potser els tenien amagats i que la reflexió i l'experiència els hi han portat a valorar. De manera que jo crec que hi haurà molts, com dir-ho, molts renaixements en el procés aquest. Alguns poden ser donant més felicitat i altres potser tenim moltes iniciatives, però crec que és la part positiva que pot aparèixer de tot plegat. Moltes gràcies. Quedem-nos amb la part positiva, sobretot les parts negatives ja les haurem d'anar torejant, si se'm permet dir-ho així. Moltes gràcies als nostres ponents. No només moltes gràcies, sinó felicitació per l'interès de les seves aportacions. Moltes gràcies a tots els assistents i només recordar que les jornades Covid de l'IEC continuen i demà amb dues sessions més coordinades per la secció filològica i després per la secció de Ciència i Tecnologia. Bona nit, salut i vacunes i ànims.